Hola, bon dia a tothom, què tal, com estem? Estic molt content d'estar aquí esmorzant amb vosaltres. Què tal, com estem? Espero que hagueu esmorzat tots, si no ho heu fet, aprofiteu i esmorzeu amb nosaltres, sí? Caram, caram, cada vegada hi ha més gent aquí. Molt bé, hola a tothom. Hola. Molt bé, són les 11 allà i comença el primer esmorzar amb el Víctor. Heu esmorzat vosaltres? Esteu tots esmorzant? Sí? I és que avui tenim un convidat de luxe. Sí, estem parlant del nostre director, el director de l'escola, el Gregori. Ara espero que vingui a esmorzar amb mi. L'estic esperant aquí. Hola, Gregori. Hola a tothom. Bueno, aprofito primer de tot per saludar a tots els nens, nenes, pares, alumnes, un petó, que tinc moltes ganes de veure-us, que espero que estigueu molt bé. Espero que aquest confinament el porteu molt i molt bé, eh? Que estigueu fent molta feina i ànims, que tot anirà bé, d'acord? Estem esperant el convidat d'avui que vingui a esmorzar amb mi. Hola. Hola, com estem? Esteu esmorzant tots ja o no? Sí? Heu esmorzat? Jo estic amb el cafè. Mira qui tenim aquí. Hola, Gregori, bon dia. Hola, bon dia, Víctor. Què tal? Com estàs? M- Molt bé, i tu? Com portes aquest confinament? Bé, home, doncs mira, el confinament suposo que, com la majoria, amb una certa resignació. Ja saps, no?, que a mi el que m'agrada és l'en viu i en directe i que allò que és presencial, no?, el dia a dia a l'escola, amb la canalla, amb les famílies, amb els companys i companyes, no?, docents, la resta del personal, doncs això és insubstituïble. Per tant, amb aquesta certa resignació, però també amb serenor, sabent que el que toca és quedar-se a casa, que quan més bondat fem, això abans passarà i vaja, el desig de tothom, no?, que això doncs, es vagi normalitzant i que puguem estar novament junts. Aviam si és veritat. Aviam, anem per parts, Gregori. Primer de Vinga, tot, veig molts cors. Hi ha molta gent que t'està enviant cors i salutacions. Veig molta gent connectada. Veig antics alumnes, mestres, veig alumnes d'ara i famílies. No sé si ens vols saludar a tots ells, i sí? tant, i tant. Una salutació per a totes i tots, els alumnes d'ara, els alumnes d'abans, les famílies, companyes i companys de docència i la resta del personal de serveis, a tots, en especial a tu, Víctor, per aquesta Molt iniciativa, bé. per aquesta bona pensada teva i d'aquest gran equip. Dir no, que hi ha un equip en aquests moments de comunicació a l'escola, del qual forma part el Víctor, però també altres companyes i companys, doncs, escolta'm, que tenir una capacitat de creativa i d'idees, no? És com una explosió i una efervescència d'idees, que és el que fa gran la nostra escola. I, per tant, gràcies a tots. Gregori, estàs esmorzant? Estic, guaita. Ensenya'ns, què esmorzes? Què esmorzes de normal aquests dies? A quina hora Doncs esmorzes? mira, Va, anem a parlar una i mica de tant, tu. i tant. Mira, jo sóc una mica com la losa. La losa, en castellà, la londra, és un ocellet petitó, petitó, que fa uns 18 centímetres, que té Mm? color de la terra pel tema del camuflatge, així amb algunes línies negres. La losa és l'ocell que abans es desperta, és a dir, abans que trenqui l'alba, aquest Mm? ocellet ja es despert, ja comença a piular, a més a més, és un piolar així com molt alegre. I bé, jo matino molt. Normalment, jo cap allà a les 6 menys 20 o així ja acostumo a estar amunt. Aquests dies una miqueta més tard, amb Home, el sí, no? Deixem confinament. una mica de marge. Sí, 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 però en tot cas a les 7 del matí ja estic en peu. Llavors el que faig és el primer esmorzar. És aquest moment de tranquil·litat, llavors acostumo a esmorzar un cafè sol, jo sóc de cafè sol, i unes torradetes amb tomàquet natural, un bon raig d'oli. Però després, a mig matí, ara doncs, em ve de gust una miqueta d'això, doncs, de vitamina, en aquest cas és un suc de taronja,
que us haig de dir que me l'ha preparat l'Hugo, perquè tenia connexió, he tingut connexió amb els companys i companyes de la secundària i li he dit a l'Hugo, escolta'm, a -5 fes-me aquell suc de taronja que tant m'agrada i, escolta'm, com sempre li ha sortit perfecte. Molt bé. I tu? Li hauràs de dir a l'Hugo que vingui a fer-me sucs a mi, també. I tant. Tu Doncs què prens? Jo esmorzo sempre cafè amb llet, jo soc de cafè amb llet, i normalment jo a primera hora quan m'aixeco no tinc gana. Aleshores és a mig matí quan començo a menjar alguna cosa, en plan, o bé fruita o unes torrades i tot. I ja que estem amb el ritme de l'escola, doncs he pensat que els esmorzars amb el Víctor fossin a les 11, perquè és l'hora que anem al pati, no? Molt encertat, sí senyor. Molt bé, Gregori, si et sembla anem a parlar una mica d'aquest confinament, d'acord? I m'agradaria preguntar-te la pregunta que m'imagino que es fa tothom, que és que com estàs assumint tu el repte de dirigir una escola des de casa teva? No? Aquesta situació nova a la que t'has hagut d'enfrontar i nova per tothom, no? I cadascú s'ha hagut d'adaptar. Tu, en el teu cas, com a director de l'escola, com ho has fet? Efectivament, Víctor, ha estat una situació sobrevinguda, inesperada per a totes i tots. Però, esclar, jo penso que en els pitjors dels moments, com és aquest, un moment de crisi, de circumstància que és excepcional, inèdita, doncs hem de posar en marxa tota la nostra capacitat de liderar, en aquest cas, de gestionar, de portar l'escola d'una manera diferent. En aquest cas, ara s'ha posat molt de moda el tema virtual. I bé, no és cosa de la direcció, és cosa de tot l'equip, de les caps d'estudis, per tant, de l'equip directiu, del personal d'administració, de secretaria, de recepció, tots i cadascun dels docents de les diferents etapes i la resta de l'equip, vetlladors, vetlladores, és a dir, tota aquella colla que formem aquest equip, que és un equip gran, i que trobo, jo en totes les connexions que estic fent en aquests dies, doncs el primer que dono és gràcies perquè una vegada més aquest equip, i parlo en conjunt, en general, i amb totes i cadascuna de les persones que en formen part, són els que estan fent que el Sant Josep continuï viu, que el Sant Josep continuï actiu i que el Sant Josep hagi pogut transformar-se d'aquesta manera, adaptar-se per seguir al costat dels nostres alumnes, de les nostres famílies, d'una manera que jo penso que estem donant la talla i més. De fet... Clar, com eduquem a través d'una pantalla, Gregori? Com ho fem? És a dir, quins són els objectius? Com es planteja tot això? Mira, ens hem de reinventar. Jo dic que aquests dies, més que mai, tenim a la boca aquelles paraules que abans potser fèiem servir com d'una manera més puntual, més ocasional, però ara aquests dies tot el que són les videotrucades, tot el que són els hangouts o meets, els Skypes, els Zooms, els Drives, els G Suite, els correus corporatius, les videoconferències, ara s'ha posat molt de moda també les webclass, les webinars, doncs tot això, les classrooms, doncs tot això, escolta'm, ens dona una oportunitat. Jo pensava, si això hagués passat fa 20 o 30 anys, quan tot això no existia, no sé, el concepte d'escola en el confinament com hauria estat? Evidentment, res. Ja, realment hagués canviat moltíssim, no? Però tot... Gregori, clar, quantes hores et passes davant d'una pantalla a dia d'avui, ara, amb aquest confinament? Moltes. Més de les que són aconsellables per a tothom. Jo no penso tant en els adults, que també, sinó en la nostra canalla, que més que mai penso que està consumint més pantalla de la que convé a tots. Però també veure la part positiva, que la tecnologia ens continua mantenint els uns al costat dels altres, de manera ni que sigui així virtual. Jo aquests dies, la veritat és que m'alegra molt quan veig els alumnes. Ja saps que jo faig poques classes, però en aquest cas, amb els alumnes de primer i de quart d'ESO, aquesta setmana he mantingut el contacte, és mitja horeta amb cada meitat de grup. I escolta, això és una alegria, no? I és veritat que jo els explicava aquests dies, els parlava, per exemple, dels cartaginesos i dels grecs i de les lluites que van mantenir pel control de la Mediterrània. Jo mai hagués pensat que això ho podria explicar mitjançant una pantalla.
Però és així. Clar. És així i ens hem d'adaptar a les circumstàncies. I escolta'm, que tot el que estem aprenent aquests dies marca un abans i un després. Sí, ara en parlarem d'això, no? Això. Dels aprenentatges aquests que traurem d'aquest confinament. Jo, com tu deies, jo no sé tu, però és la meva primera vegada, mi primera vez que esmorzo amb algú amb una pantalla, de manera telemàtica. Veus? No? Veus? I és original, És a dir, que podem fer un primer brindis, no? Tu amb el suc i jo amb el cafè, per aquest primer esmorzar, en pantalla. Salut, Gregori. Salut, salut. Víctor. Molt bé, aleshores, respecte a... Estem parlant de l'educació, estem parlant de com ens hem tingut que reinventar, no? De quins han sigut els objectius que hem tingut que canviar i redreçar una mica aquest curs amb aquesta nova situació que ens hem trobat, no? I m'agradaria que em parlessis una mica de quina és la situació que viu ara l'escola. I no només quina és la situació, sinó quina perspectiva de futur té, no? Sobretot de cara a aquestes famílies que ens estan veient, que tu els expliquis una mica. Et refereixes a l'escola que hem deixat aparcada, pobra, aquests dies? Exacte. Doncs mira, he tingut ocasió aquests dies d'anar-hi per qüestions molt puntuals i de gestions que única i exclusivament es poden fer des de l'escola i a més amb una acreditació concreta per poder anar-hi. I és una escola, escolta'm, desolada. És trist passejar per l'escola aquests dies perquè tot és fos, tot està tancat, no hi ha la vida que és l'essència de les escoles, no? Aquest dia a dia presencial dels alumnes i dels docents. Està allà, està aparcada. Però a partir del que es comentava ahir, doncs sembla que ni que sigui a poc podrem anar retornant a la normalitat, no hi ha res clar. Però jo tinc ganes que aviat puguem fer una neteja a fons i desinfecció de l'escola, de posar les coses en el seu lloc, de tornar a obrir persianes, finestres, que torni a entrar la llum i que aviat també profes i alumnes puguem tornar a les aules. Veig molts mestres que estan connectats en directe, que estan aplaudint, enviant cors, m'imagino que comparteixen amb tu el mateix pensament i el mateix desig, no? De tornar un altre cop a donar-li vida a aquesta escola que tant trobem a faltar. Esclar, és que per molt que ens estem reinventant i mantenint aquest contacte amb la nostra canalla, la nostra vocació com a docents, com a educadors, és el tu a tu, no? Amb la nostra canalla. Per tant, entenc que és un desig de tots. No sé si et passarà, l'altre dia sortia un estudi per televisió que deia que aquest confinament ens està tornant a tots una mica més, per dir-ho d'alguna manera, sensiblones, no? Que d'alguna manera hem canviat les nostres prioritats, hem començat a valorar coses del dia a dia que semblaven petites, però que gràcies a aquesta situació, per dir-ho d'alguna manera, hem pogut veure realment què és el que volem, què és el que ens agrada, què és el que valorem i, sobretot, què és el que més necessitem. No sé què en penses, tu. T'has tornat més sensiblón, Gregori? Efectivament, sí. Jo crec que aquesta experiència que estem visquent tots ens fa tocar més la part humana, no? La part del cor, la part emocional, el trobar-nos en aquesta situació, el trobar-nos a faltar. Són moments també, de vegades, fins i tot de soledat amb un mateix. I fixa't que ara per ara, si no recordo malament, hem enviat un parell de vídeos a les nostres famílies i als nostres nanos amb un contingut emocional molt alt, perquè en definitiva és aquella part de la bateria, no? De la bateria humana, que en aquests moments tenim a mínims i que en aquests moments que hem rebut aquests vídeos motivacionals, les energies o les bateries com que et serveixen per recarregar-les. Per altra banda, és veritat, Víctor, com dius, que aquest context que estem visquent també ens hauria de fer replantejar moltes coses, no? Què és l'essencial? Què és l'essencial de l'ésser humà? Quines són les coses que veritablement marquen, no? La diferència? Anar a l'essència de les coses. I jo el que demanaria és que quan tornem a la normalitat, tot això que hem pogut pensar o viure, experimentar cadascun del que són les veritables prioritats de la vida, doncs d'alguna manera no les oblidem.
ni durant les primeres 24 hores de desconfinament ni durant els següents dies i setmanes i mesos, perquè les persones humanes tenim, jo penso, que un risc, no? Que és el de... Sí, no? La tendència aquesta, a oblidar ràpid. Efectivament, i que quan entres novament en les dinàmiques habituals, els ritmes, els horaris, no? Tu ara parlaves ara de que ens aixequem una miqueta més tard i això és bo fer-ho, doncs que després no tornem a caure en el mateix parany, no? I deixar-nos emportar per coses que són superflues, no? Que això ens ajudi també a valorar. Estic molt content, perdona que et talli, Gregori, hi ha molta gent que està dient hola, sóc el Marc, hola a tots els professors que també estan dient hola, sóc l'Anabel, el Francesc el tenim per aquí, la Cristel, bueno, i tanta gent més que tenim per aquí connectada. Hola a tothom, ves-los saludant, que si no la gent té ganes. Hola a totes i tots, és un plaer estar aquí amb vosaltres d'aquesta manera i de compartir aquesta estona amb el Víctor, que em sembla extraordinari, Víctor. Gregori, què et anava a dir? Clar, l'educació s'ha tingut que reinventar, no? Les tasques que la figura del docent també ha tingut que canviar per complet. Nosaltres estem treballant ara a través de pantalles, no? Amb els nostres alumnes, estem enviant tasques per intentar evitar al mínim aquesta bretxa digital, que podríem dir-ne. Com es gestiona això a través dels mestres i tot, Gregori? Mira, una de les tasques importants i de valor que estan fent les tutores i els tutors del Sant Josep és aquest contacte continu amb el grup classe i de manera personalitzada amb els nostres alumnes. I el primer interès per part nostra ha estat intentar veure si hi havia alguna família, algun nano amb dificultats de connectivitat o amb dificultats de dispositiu per poder comunicar-se i de mantenir aquesta altra escola, no? Que és la que estem fent aquests dies. Hem fet aquesta detecció i estem treballant per donar-hi resposta. Hi ha una part dels nostres alumnes que rebran en els propers dies aquesta connectivitat i dispositius que es fa a través de l'administració pública, per a algunes famílies amb uns perfils concrets i per a altres que hem pogut detectar i que no es poden beneficiar d'aquesta ajuda pública, es podran beneficiar d'un altre suport que mirarem que puguin tenir, com dic, en els propers dies. Perquè ningú es quedi enrere. Ens han arribat preguntes, és a dir, en el moment en què es diu que es fa l'esmorzar amb el Víctor i tu series el convidat, s'obre un correu on la gent pot enviar preguntes perquè et fem a tu personalment. Jo et transmeto alguna de les preguntes, d'acord, que ens han fet. Una d'elles que ens comenten és, davant d'aquesta situació del confinament, com gestiones tu o com portes, quins trucs tens per combinar la figura de ser pare amb confinament, amb director d'una escola? Com es compagina això? Envia-li sobretot a totes les famílies que m'imagino que estan a la mateixa situació amb crios petits. Sí, a veure, és important fer compatible, com no pot ser d'una altra manera, el teletreball que fem els adults, sigui en qualsevol tipus d'empresa com la nostra, l'educativa, amb la cura i la relació amb la canalla. Ja saps, l'Hugo i la Martina també tenen propostes de feina cada setmana de les seves respectives tutories, profes i especialistes, i per mi és important tenir una estona diària per poder compartir amb ells el que estan fent, el que han de fer, algun dubte que puguin tenir. Són prou autònoms, però sempre necessiten que algú estigui per ells. Per tant, és qüestió d'anar-te combinant el dia, alguna estona al matí, alguna estona a la tarda. Sé que això no és fàcil, i no és fàcil segur per a algunes de les famílies, de l'escola i en general, fer compatible tot això. I bé, aquesta seria la meva resposta. És absolutament necessari, de la mateixa manera que ara que tenen la possibilitat des de diumenge, de sortir una estona al carrer a ventilar-se i estirar les cames, evidentment, tenir aquesta estona per poder-la compartir amb ells. Ja ho has fet amb els teus fills, tu, Gregori? I tant. A més, què és el que veus des de la finestra, Gregori? Va, ensenya'ns-ho als espectadors. Es pot veure o no? Què hi veus des de la finestra? Ara, on estic, es veu poca cosa. Sí, bueno, ara explica'ns-ho tu. Es veu poca cosa.
què es veu des de la finestra? Mira, doncs des de les finestres de casa meva es veu primer molt poca activitat al carrer, que ja és el que toca, és a dir, doncs apenes passen cotxes pel carrer, la gent que es mou, jo visc a Sant Joan d'Espí, un poblet proper a Barcelona, del Baix Llobregat, aquí la gent es mou poca cosa, sobretot en horari de matí per anar a fer les compres o per anar a fer alguna gestió absolutament necessària. Sí que és veritat que ara, a partir del diumenge, els carrers tornen a omplir-se de vida i de crits de la canalla perquè surten a fer la volteta amb el hoverboard, la bicicleta o la pilota o simplement a caminar i fer la volteta. I, escolta'm, a mi el que em crida molt l'atenció i miro de sortir cada dia també a aquesta estona, a les 8 del vespre. Què veig? Doncs mira, el que veig són veïns i veïnes de totes les edats que surten cada dia, fins i tot aquests dies que hem tingut de pluja, doncs surten a aplaudir, d'alguna manera reconèixer aquesta feina que estan fent totes les sanitàries i sanitaris del nostre país, de Catalunya, i això la veritat és que omple molt, no? Aquest diguem-ne, moment emocional que deies abans tu. És també una retrobada, potser amb veïns i veïnes que alguns no els havíem vist mai, o que alguna vegada, molt ocasionalment, havíem coincidit. Ara sí que veiem on viuen aquests veïns, més o menys quines són les persones que formen aquestes unitats familiars, i escolta'm, com surten, i escolta'm, ens saludem abans de començar, ens acomiadem després d'acabar, i això a mi m'ha cridat molt l'atenció, m'agrada molt. Heu unificat una mica el que és la comunitat de vecinos, no? Una mica gràcies al confinament. Efectivament. Gregori, escolta'm una cosa. Sé que estàs entre mitges reunions, no em vull allargar massa, però sí que m'agradaria fer-te alguna pregunta més. Què serà el primer que facis quan acabi aquest confinament? Ostres, Víctor, doncs mira, bona pregunta aquesta. Doncs planificar una excursió. Ja saps que a mi m'agrada molt la muntanya, el contacte amb la natura, la llibertat que dona això, i potser una de les primeres coses que faci sigui això, doncs una bona excursió, sigui on sigui. Saps que a mi m'agrada molt Montserrat, però vaja, Montserrat, Montseny, Montsant, Ports de Basell, allà on sigui, estirar les cames i a gaudir de la natura. Amb companyia o sol? Has acabat de companyia aquests dies ja fins al Montllo? Mira, pensava fins i tot, no serà possible, no? Però sé que a l'alumnat de secundària hi ha una majoria que els encanta això de sortir i de fer senderisme, i aquests dies pensava en ells, no? De dir, ostres, si tinguéssim l'ocasió de fer-ho. Si no es pot fer ara, doncs de seguida que tornem a l'escola a partir del setembre serà el primer que farem. Sí, però de manera individual o amb amics o família, sortir a la muntanya serà una de les primeres coses que faré, i tant. Molt bona iniciativa. Mira, Gregori, hi ha molta gent que ens diu que ells també han conegut els seus veïns gràcies a aquest confinament i sortir a aplaudir a aquesta hora. Vale, Gregori, abans d'acabar aquest esmorzar amb tu, m'agradaria que em proposessis una pregunta a tu per fer-li al convidat de dijous que ve. Convidat o convidada, que ja en el seu debut moment ja informarem qui és. M'agradaria que tu proposessis una pregunta per ell. Jo me l'anotaré i li faré el proper dijous. Molt bé. Molt bé. Què li preguntaria al convidat o convidada? Exacte, el que tu creguis. Doncs jo també li faria aquesta última pregunta que m'has fet tu, no? És a dir, sí, aquesta m'agrada, no? És a dir, què és el primer que faries quan surtis, no? Què és el primer que faràs quan surtis? Vale, prenc nota. Sí, perquè és una pregunta, primer, que necessita, o sigui, que cadascú respondrà el que sigui, però que d'alguna manera és una resposta que ens uneix tots amb el desig de que això torni a la normalitat el més aviat possible i puguem complir aquesta expectativa, aquest desig que tenim, uns o altres, sigui el que sigui, doncs serà per aplaudir-ho, perquè aquell dia serà una festa i ho hem de celebrar. Ho veig bé. I abans d'acabar, Gregori, et proposo un joc ràpid. Mira, jo aquí tinc 2 sobres. Vinga. Has d'escollir 1 o 2, depèn del que escollis. El 2. Sortirà un repte. El 2. Anem a veure, perquè participi una mica la gent, quin sobre creieu que hauria d'agafar el Gregori? L'1 o el 2? Aviam què opina la gent. Aviam si parlen. Hi ha gent que fa així, hi ha gent que fa aplaudiments. Aviam...
Hi ha gent... És que va una mica retras, això. Hi ha gent que diu que per què no em podeu saludar, saludo a tothom. Besitos, angelines. La Cristel diu que agafis el 2, Gregori. Sí, és el que jo El 2, la Marta, sí. Vinga, va, tothom fem diu el 2. Fem el 2, vale. vinga. Vinga, va, perfecte, el 2. A veure, quin repte. Vinga, anem a fer. La cosa va de reptes. Molt bé, el joc del confinament. Jo et faré unes preguntes de sí o no que tu hauràs de respondre. D'acord, Gregori? Sí o no? Només puc respondre sí o no. Vinga, endavant. Exacte, només sí o no. Espera, que em posaré unes ulleres per fer-ho més formal, d'acord? Mira, va. Jo porto ulleres de lluny, de tota la vida. No me les poso de normal, però per casa, per veure la tele, sí que me les poso. I he pensat que per fer de presentador del programa unes ulleres... Fas més patxoca així de presentador, i tant. Exacte, quedo més sèrio. Vale, anem a veure. Durant el confinament, Gregori, has fet algun pastís? Sí. Has fet esport davant d'una pantalla? No. Davant d'una pantalla, no. Has intentat tallar-te el cabell a tu, als teus fills o a la teva dona? L'he fet ja un parell de vegades, a mi mateix. Veus? Tinc 4 pèls, però ben cuidats, ben rapats. Sí. Molt bé. Bueno, això és un avantatge, depèn de com es digui. Durant el confinament no faig el llit cada dia, sí o no? No faig el llit. El faig cada dia. Cada dia? Sí, i tant. I tant. Cada dia fas el llit? Cada dia faig el llit. Molt bé. Vale, durant el confinament he comprat coses per internet. Sí. Molt bé. Durant el confinament, he fet reptes virals. Víctor, t'he perdut. Ara, em sents? Ara et sento, s'ha quedat la imatge congelada, ara ja tornes. Vinga, a veure, torna'm a fer aquesta pregunta. De vegades passa. Diu, durant el confinament he fet algun repte viral, sí o no? Repte viral, sí. Molt bé. Durant el confinament he començat algun curset online? No. Molt bé. Durant el confinament he parlat amb gent que feia anys que no parlava? Sí. Durant el confinament he fet més d'1 hora de cua per entrar a un supermercat? No. No. Com es nota que vius més lluny a Sant Joan d'Espí, perquè, Gregori, aquí a Gràcia, jo per entrar a segons quin supermercat he estat hores i hores, que, bueno, tot sigui poc per protegir-nos, però sí, Déu-n'hi-do. Molt bé, durant el confinament he acabat de la cançó Resistiré fins al monyo. M'encanta aquesta cançó. M'encanta. Sí? No has acabat odiant-la? M'encanta i l'escolto i miro aquests cantants de manera repetida perquè és que diu molt aquesta cançó i en aquests moments que potser aquella bateria comença a tocar i que s'encén el taronja de cara al vermell, te la poses i t'insufla ganes de dir, vinga, que això ho hem d'aguantar, sigui com sigui, a part totes, i tant. M'agrada aquesta cançó. Diu, durant el confinament he acabat alguna sèrie de televisió, la temporada. No, miro poca tele. Molt bé. I diu, durant el confinament he fet reunions, vestit la part de dalt i en pijama la part de baix. No. Jo quan m'aixeco i jo em pentino els 4 pèls que tinc, em perfumo, hagi de sortir o no. Jo com si hagués de sortir corrents a algun lloc, jo estic preparat. A mi no m'agafen en calçotets, com es veu alguna vegada alguna paròdia d'aquestes. No, a mi no. Molt bé, Gregori, ets un tio preparat, està clar. I ara, l'última i la més important, Gregori. Vinga, vamos, a por ella. Durant aquest confinament m'han agafat ganes d'esmorzar cada dia amb el Víctor. Cada dia. I no em perdré cap dels dijous que han de venir. Molt bé, Gregori, doncs moltes gràcies pel teu temps, d'acord? Gràcies per aquest esmorzar, per aquesta estona, gràcies per explicar-nos la teva visió del confinament des de la figura d'un director d'una escola i també d'una persona humana, normal, que s'ha trobat en aquesta situació. Moltes gràcies, molts ànims, molta força i espero poder-te abraçar d'aquí poc en persona, no? I tant, i tant. Si vols dir tu algun últim missatge. Sí, gràcies a totes les persones que han seguit aquesta connexió, a totes les persones, com deia a l'inici, que heu tingut aquesta iniciativa i a tu en particular perquè
perquè ets un crac, ja saps que t'admiro, t'estimo i jo també comparteixo aquest desig, aquestes ganes de que aviat ens puguem abraçar, però no virtual, sinó realment l'apretón. A tu i a molta gent, sí. Escolta, doncs fins aquí els esmorzars, a tothom que ens esteu veient, gràcies per venir, gràcies per compartir amb nosaltres aquestes hores d'esmorzar. Recordeu, estigueu alerta a l'Insta, a les redes socials, que dijous que ve tindrem un nou convidat que esmorzarà amb nosaltres, amb noves preguntes, preguntes que vosaltres podreu proposar. I no us oblideu dels reptes, no us oblideu d'aquesta escola que tant us estima i tant us espera amb els braços oberts. Un fort petó. Adéu, gràcies, Víctor. Adéu. Adéu, adéu.